València 1991, Lleida 1995, Esplugues de Llobregat 1997, Barberà del Vallès 2000, Sant Feliu de Llobregat 2001, Sant Carles de la Ràpita 2002, Mollet del Vallès 2003, Montblanc 2006, Sant Joan d'Espí 2007, Sant Vicenç dels Horts 2008, Tàrrega 2009 i Manlleu 2010 demana avui el traspàs a la Seu d'Urgell. De Sant Hipòlit de Voltregà, Colla Gegantera i Grallers de Sant Pere de Torelló. Des del Vallès Occidental, Gegants i Capgrossos de Sabadell, Colla Gegantera del Col·legi 3 Alet de Rubí, Geganters i Grallers de Sant Quirze del Vallès, Colla Gegantera Altimar de Rubí, Colla Gegantera de Rubí, Gegants de la Creu Alta de Sabadell, Gegants i Grallers del Concòrdia de Sabadell. Des del Vallès Oriental, Colla de Geganters de la Roca del Vallès, Colla Gegantera de Montmeló, Colla Gegantera de Lliçà de Punt, Geganters de Vallgorguina, Colla Gegantera del Baix Montseny, Santa Maria de Pau Tordera, Colla Gegantera de la Garriga, Geganters de Montornès del Vallès, Colla Gegantera de Santa Eulàlia de Ronçana, Associació La Roca Fumada, Gegants de Junera, la Tropa del Cargol, de l'Albi, Colla Gegantera de les Borges Blanques, de les Garrigues. Des de la Noguera, Associació de Veïns i Mitjanters. Família, companys i companyes, estem a punt d'acabar aquesta gran festa que ha omplert els carrers de la Seu de gegants, gegantots, capgrossos, gralles i timbalers. Il·lustríssimes autoritats, amics geganters, senyors i senyores, molt bon dia a tothom. Per fi ha arribat el gran dia que la Colla Gegantera de la Seu d'Urgell està a punt de ser nominada la 26a ciutat gegantera de Catalunya. La comarca de l'Alt Urgell ha estat, sens dubte, el punt de mira de tot el món geganter català durant tot aquest cap de setmana. Avui es fa realitat un somni gegant per tota la colla de la Seu d'Urgell i per tota una ciutat. Un dia molt especial que segur que recordareu durant molts anys. I de mans de la Colla Gegantera de la Seu voltaran per tot el país i també per tot el món. És un honor i una autèntica responsabilitat assumir aquesta feina, aquest treball, aquesta encomanda. Ho farem amb il·lusió i ho farem amb l'honor i amb la dignitat que es mereix ser ciutat gegantera. La Colla de Geganters i Grallers de la Seu interpretaran per primera vegada aquesta peça fent valor el seu títol de ciutat gegantera de Catalunya. En aquests moments es realitza el traspàs de la Colla de Geganters i Grallers de Manlleu, traspassa dels gegants en treball i la cultura a la Colla de Geganters i Grallers de la Seu d'Urgell.
felicitació a tot aquest món geganter i a tota la feina que fa. I especialment, si m'ho permeten, en aquesta colla que avui ha deixat, aquesta colla de Manlleu, aquesta colla gegantera que avui ha deixat amb emoció i amb sentiment el trasllat de Ciutat Gegantera cap a la Seu d'Urgell. La Seu que l'agafa amb força i sobretot pel que representen aquests valors, no? Aquests valors que ho veiem amb el Pau i l'alegria, els dos gegantons, però també en la cultura i amb el treball. Aquests dos gegants que representen aquells valors dels catalans i dels quals estem tan arrelats, que ens han fet créixer com a poble. Però jo sobretot volia significar el que, a més de la festa, significa per la cultura i sobretot pel sentiment del país, el que fan, la feina, sobretot el treball i aquells valors que porten al capdavant totes les colles. Moltes gràcies a totes les colles i bon viatge de tornada.